Aquests plançons van sobreviure al bombardeig d'Hiroshima al Japó fa gairebé 70 anys. Són exemplars de l'arbre de l'alcanfor, de caqui i de ginkgo biloba i estan a les instal·lacions del viver de Bell-lloc a l'espera que creixin prou per poder-los transplantar en espais públics a diferents municipis segons les seves característiques. Aquest és l'objectiu del conveni firmat entre l'entitat i l'Ajuntament de Granollers, que participa al projecte d'Alcaldes per la Pau. Granollers no tenia l'espai adequat per fer créixer els arbres i és per això que ha recorregut el viver de Bell-lloc, que els cuidarà fins que facin una mica més d'un metre d'aquí 3 o 4 anys. Per la seva història, aquests arbres són un símbol d'esperança. Aquests arbres, quan va caure la bomba, van quedar completament anorreats, van quedar negres, però la primavera següent van rebrotar. I aleshores, a partir de que rebrotessin, van ser com un símbol d'esperança per tota la població d'Hiroshima i va ser quan es van plantejar anar-los reproduint i distribuint per tot el món. La intervenció als plançons és molt mínima, només cal tenir cura del rec i l'adob i tutoritzar-los si es desviessin. En els últims anys del pas per l'entitat, els exemplars es traslladaran al camp. L'Ajuntament de Granollers ja ha demanat més llavors per augmentar-ne la producció.